agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada. Els ulls, informativament parlant, ja estan posats en Madrid, en IFEMA, en la Fira Internacional de Turisme de Madrid, FITUR. Serà una edició molt, però que molt especial a motiu de la pandèmia de la Covid-19, però és un gran aparador turístic internacional. I moltes localitats, com és el cas de Gandia, no volen perdre aquesta oportunitat, això sí, sempre complint les mesures de seguretat, perquè cal anar avançant, poc a poc, amb responsabilitat, però avançant, i ara és més important oferir destinacions turístiques segures. És el cas de Gandia. Anem a analitzar aquesta participació tan especial amb el propi regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, ja ha arribat dimecres 8, FITUR en marxa per a professionals, públic també, però deia, una Fira Internacional de Turisme de Madrid molt, molt especial i podríem dir més virtual que mai, no? Sí, molt, molt especial. Esta setmana comença FITUR. Tradicionalment FITUR ha estat la fira de Gandia, la nostra fira, és en la qual tenim depositades moltes esperances i aquest any ho fem en unes circumstàncies excepcionals, no sols perquè FITUR és en el mes de maig, quan normalment sí, és en el mes de gener, sinó que ho fem a més en, quan ja arriba el bon temps, quan ja estem en plena temporada turística, com aquí que diu, i ja s'han acabat des d'esta setmana els tancaments perimetrals. Ho fem en l'esperança de vendre en la nostra destinació de sempre, però amb una imatge renovada. Clar, la imatge sempre és important en FITUR, però ara més que mai. I anem a veure directament el vídeo que ha preparat l'Ajuntament de Gandia per a entrar per la porta gran a aquesta edició tan especial de FITUR. Thank you.
Mascarell, ahí estaba ese vídeo, es la carta de presentación, ¿no? Un vídeo espectacular, en el cual en apenas un minuto resumimos la esencia que té Gandia, ¿no? Es un destí previsible, on la platja és el protagonista, però on podem veure que se poden fer alguna cosa més, ¿no?, que prendre el sol. Pensem que en aquestes circumstàncies, on el virus ha condicionat tant la pandèmia, tenim que ser capaços de presentar el que és Gandia com una platja segura, una destinació segura. No sols els datos ens acompanyen, sinó totes les mesures de seguretat que hem anat prenent al llarg d'aquests mesos i que hem après de l'any anterior. Pensem que n'hi ha alguns elements com és la confiança en que cadascú de nosaltres gestionem i l'autoresponsabilitat és essencial, i després unes característiques com pugui ser la nostra platja, la grandària, és més de 200.000 metres quadrats, ho fa en un dels espais més segurs de la Comunitat Valenciana. A més, es continua distribuint aquest famós kit, no?, per als visitants i turistes de la platja, que no és tan necessari, no?, com l'estiu passat, però es manté un poc aquesta tradició, podríem dir, en el context de la Covid. Sí, el kit de platja ha vingut per quedar-se, és un element divertit, però que també ens pot ajudar a gestionar l'espai, a protegir-nos i també a ordenar-nos d'una forma individualitzada i sense obligacions, sense prohibicions, no?, que també és una de les coses que això agraeix. En qualsevol cas, algunes de les coses han vingut per quedar-se, com dia abans, no?, els itineraris van a mantindre's, una presència policial permanent, anem a tindre els informadors de platja, de Covid, que ens ajudaran i ens acompanyaran, i una sèrie de mesures que el que busca és que la gent es trobi segura i que pugui gaudir de les vacances tan guanyades en unes condicions extraordinàries i en unes condicions, jo penso, que magnífiques, com és la nostra destinació. Però Gandia és alguna cosa més que platja. També anem a Madrid presentant tota la nostra oferta diversificada, on la cultura, el patrimoni, la gastronomia cobreix un paper fonamental. Parlem de l'espai que ocupa ja Gandia en Fitur, en aquesta fira, en IFEMA. Com s'ha distribuït enguany, com s'ha plantejat? Suposo que haurà afectat molt el context de la Covid-19. Sí, com comentava al principi, este Fitur, esta fira, és una fira extraordinària, no sols per les circumstàncies, sinó pel propi plantejament de la mateixa. Continuem anant baix el paraigües de la Comunitat Valenciana, amb un stand propi, diferenciat, som Junta València i Benidorm, és que tenim uns stands més grans, però també han desaparegut moltes coses. La presència virtual li guanyarà el paper, els QRs li guanyaran als folletos, i en qualsevol cas hem de veure en això una oportunitat. Per això també anem a Fitur amb una, com deia abans, una imatge renovada, que no se pot veure en els vídeos, la necessitat de tindre suports d'imatges o de vídeos és essencial, sinó anem també amb una renovada pàgina web. La pàgina web, que sempre ha estat un element tradicional, ara esdevé essencial. No sols com un element en el qual el turista pot rebre informació, sinó també un instrument que ajude a tots la indústria turística a tindre al seu abast la informació de la primera mà. A partir d'ara, i amb aquest instrument, i amb els nous paràmetres, cada hotel, cada recepcionista d'hotel, podrà accedir a la informació en temps real. Anem a tindre xicotets punts d'informació turística allà on existisca una recepció d'hotel o una activitat hotelera. Òbviament, anem a mantenir, com sempre, les nostres oficines, dos en la platja i una en Gandia, però en qualsevol cas, la xarxa, les redes socials, són claus a l'hora de vendre el producte, no? Pel que fa a Fitur, sabem que és un dels majors aparadors interessants internacionals de turisme en l'àmbit turístic en Madrid, per això cada any Gandia està allí present, així com molts altres pobles de la comarca de la Safor. Sí, és un aparador per a vendre, però també són espais de treball, de negocis. Jo no sé si en aquesta edició es manté aquests espais on es pren contacte amb operadors, amb agències, o això també s'ha deixat?
Jo diria que va incentivar-se. Este Fitur probablement siga el Fitur més professional que vaig en vist, no? Perquè l'ausència de soroll, no? Sí. O sea, el que siga un Fitur en menys gent, tinc en compte que apenes 10 persones de Gandia anem a poder accedir a l'espai, o sea, està molt reduït. Van a ser professionals acreditats que puguen accedir. Tenim que fer-nos una PCR abans d'entrar. Aleshores, això d'alguna forma fa un filtro que provoca que sols aquells professionals, sols aquells realment interessats estiguen en la fira. És una oportunitat per a professionalitzar la mateixa i d'alguna forma separar la fira professional, que cada vegada siga un espai més d'intercanvi d'experiències, d'intercanvi, de negoci, perquè al cap i a la fi les fires se'n va a fer negoci i era una de les coses que a vegades trobem a faltar i ens oblidem. I després tenim el cap de setmana per a ser una fira més lúdica, més per al públic general, no? Més per a les experiències vitals. I tal vegada s'expecte este context, que no té res positiu, però s'ha sabut treure el profit per a, diguem, encaminar un poc més aquesta professionalitat de Fitur, que en definitiva és el que d'on es generen contractes, acords entre turoperadors, que això és fonamental quan parlem de l'activitat turística. Mira, el Covid ha portat moltes coses dolentes, moltíssimes, però també a algunes oportunitats i alguns aspectes que se van a quedar, no? I entre ells, efectivament, és que la competència està provocant que la innovació, l'excel·lència, la qualitat estigui cada vegada més davant, no? I Gandia anem també en la feina feta, no sols perquè estem apostant des de fa temps per un canvi de model, on la sostenibilitat i la qualitat siga la línia general, sinó també ho fem amb experiències i negocis i inversors que van en aquesta línia. Anem a Fitur amb un nou hotel, amb una nova indústria hotelera, i això molt poques ciutats ho poden dir en les actuals circumstàncies. Anem també segurament amb una oferta de càmping renovada i ampliada en càmpings d'interior, i anem també, i això vull destacar-ho, amb Tasta Gandia, que també és una marca nova que incorpora la gastronomia com a experiència i com a producte turístic. I sense oblidar-nos, no? I si vols ara després fem una partadet, també anem en un fet extraordinari que és l'any jubilar, o sea, de Sant Francesc de Borja. O sea, arrelar-nos a la família Borja ens dona prestigi i ens consolida com a espai diferenciat. Sí, precisament volia plantejar-li aquesta qüestió, que això és un punt a favor, que suposa que s'aprofitarà, ben aprofitat. Estem molt a prop així del Palau Ducal, que és un dels edificis patrimonis més visitats de la ciutat de Gandia. Era l'espai del patró de Gandia, Sant Francesc de Borja. Any jubilar, tot això s'aprofitarà, ben aprofitat, se li traurà tot el suc en Fitur. Això és l'objectiu. O sigui, platges hi ha moltes, però platges com la de Gandia i vinculades a la família Borja, a la principal família renaixentista valenciana, no n'hi ha cap més, no? Entonces seria un luxe desprestigiar, o sea, seria un luxe que no ens podem permetre desprestigiar l'any jubilar. Mm. Així anem a tindre una oportunitat més. L'any jubilar de Sant Francesc de Borja és una oportunitat de viure la religiositat de la figura, però també una excusa per conèixer aquesta família, no? En tot l'entramat, conforme va canviar la ciutat, el seu patrimoni, no? Mm. Anem a continuar treballant l'element borgià com un element diferenciador i complementari a la nostra oferta d'oci i platja. Més que com a regió de turisme, amb el permís de la família Borja, amb el permís de la història, de la gastronomia, del patrimoni, tornem a anar a peu de platja. Comentava vostè sostenibilitat. Ja em vau veure les imatges d'aquestes propostes de xiringuitos sostenibles que són sorprenents. I a partir d'ahir ara comença el treball de seguir el procediment, no? Però les sorprenen les propostes. Sí, sorprenen. Ha estat, jo penso, una magnífica idea, aliar-nos amb el col·legi d'arquitectes, no? I que joves arquitectes ens donen idees. És un concurs d'idees, sí. Al cap i a la fi, però de les idees després naixen realitats i poden plasmar-se en elements arquitectònics reals. També és un missatge. Volem que la platja siga un espai segur, però que siga un espai natural i sostenible. I en aquesta línia està la necessitat de que els quios de platja, els xiringuitos, que tant se'ns identifiquen, incorporen també la sostenibilitat, perquè no hem d'oblidar que quan anem a la platja anem a un espai natural per excel·lència, i d'ahir la necessitat de que en un futur imminent les noves infraestructures estiguin fetes en materials reciclats, incorporen elements sostenibles i d'autosuficiència energètica. Però jo vaig més enllà, tenim que ser capaços que la gestió dels espais, de la gestió d'aquests comerços i aquests xiringuitos ho facin en elements
de sostenibilitat i ecològics, on desaparega el plàstic, on sapiguem que s'ha de reciclar, i això són elements que des de l'esfera pública hem d'anar incorporant a poc a poc, perquè ja n'hi ha moltes iniciatives privades que ho han fet. Per acabar aquesta conversa, com a regidor de turisme, estem parlant de vendre Gandia com a destinació turística amb tots els seus elements ofertes, però jo crec que enguany, i repetís molt des del govern, des dels responsables polítics municipals, tres conceptes que han anat lligats a aquesta difusió de la destinació turística: tranquil·litat, seguretat i confiança, sobretot. Sí, jo penso que l'has acertat. La confiança, la seguretat i la tranquil·litat ens ajuda a desconnectar, no? I tenim moltes fortaleses. Som conscients de que en un món cada vegada més competitiu, ja no sols competim amb Peníscola o amb Benidorm, en breu estarem competint amb el Senegal, amb el Cairo, amb Croàcia, i això ens obliga a ser millors, a tindre més qualitat i a oferir elements diferenciadors. I Gandia no sols podem oferir la família Borja, no sols oferim una gastronomia diversa o una platja magnífica, sinó som un destí previsible, la gent en coneix. Som una platja segura, no sols com a temes sanitaris, sinó així cuidem a la gent, no n'hi ha delinqüència i a més a més no s'estafa ningú. I això són coses que cada vegada se posen més en valor. Quan destinem a anar als puestos, no sols se mira què visitar, sinó també tot el que l'envolta. I ahí som un 10 i tenim que reforçar tots aquests paràmetres. Segur que el balanç d'esta edició de Fitur tan reduïda, limitada i tan online, virtual, segur que és més que positiu de nou, un any més, i prendrem nota de tot el que passa. Vicent Mascarell, com a regidor de Turisme, moltes gràcies per compartir amb nosaltres esta cita que no podia faltar amb Fitur. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat que ens doneu de parlar de Gandia. Intentem parlar bé de Gandia en aquests moments, de donar notícies positives, perquè este pot ser un bon any, ho necessitem, el sector ho necessita, la ciutadania ho necessita, estan en joc molts puestos de treball i també la necessitat de que Gandia reprenga quan tant és possible la normalitat. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies, estar. Posem nosaltres ja el punt final des de les portes de l'Ajuntament de Gandia. És un espai on esperem que a poc a poc vagi a recuperar la normalitat, i per així, perquè darrere tenim la col·legiata, tenim l'edifici també històric de l'Ajuntament de Gandia, al fons tenim l'edifici del Palau Ducal. Estem en el centre històric, un dels espais més visitats per els turistes que tenen Gandia com a destinació turística. De moment, Fitur, ahí està presentant-se tota l'oferta, i allí hi ha un equip d'esta casa de Telesafor per anar captant les imatges, perquè s'ha rebaixat l'activitat, però hi ha activitat a Fitur i allí estarem per a contar-ho. Gràcies per estar amb nosaltres. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.